Buah, tia, estic feta pols. Ui, que bé, no? D'això es tractava. Ja veig que el Santi ha passat a la història. A hores d'ara, ja deu ser el paleolític. Ai, és que si no puc parar de pensar en ell tota l'estona i en veu alta. Què em passa, tia? Home, tia, tu el que et passa Ai, és que t'estàs pillant. Ai, no, no em diguis, que és una cosa passatgera, perquè no em passa. Saps el que et vull dir? No, jo el que vull dir... Que no és que obsessió. Et penses que m'agrada perquè no el puc aconseguir. I que quan l'aconsegueixi me n'oblidaré. No, el que t'estic intentant dir... Que no, és que no fa per mi. Ni perquè no és ni intel·ligent, ni sofisticat, ni elegant, ni guapo, ni... prepotent. A més, sempre fa una pudor de bèsties. Vaja, que és l'antítesi del glamour, tia. Però no sé per què, però tot el dia el tinc aquí. No? No, aquí no. Aquí? Ai, tia, que marrana. Vols un cafè? Vinga, sí.